que treballa per fer un país nou per a tothom. Cornellà és la nostra ciutat, és la nostra porta. Cornellà és la porta. Per això s'ha organitzat aquest acte, perquè tenim feina a fer, perquè tenim molta feina a fer, i sobretot després d'aquesta setmana que diguem que ha estat una mica agitada, on aquesta gent del Tribunal Constitucional, que són 12 senyors, que estan en una cambra fosca, ja podem xalar, havien de sortir, una cambra que fa olor de florit, una cambra que fa olor de naftalina, una cambra on prenen les decisions tots a toc de pito, doncs han intentat canviar o estan intentant modificar l'eslògan de Som una nació pel de Som una anul·lació, però no ho aconseguiran. Ni han pogut